Bon dia a tots. El comunicat d'avui, dia 29 d'octubre de 2020, és per informar-los que l'Arquebisbat de Tarragona, aquest diumenge de Tots Sants, implementarà una nova imatge corporativa per al conjunt de la institució. La nova imatge, que manté la identitat del que s'ha anat conformant al llarg dels anys, compta amb unes formes més arrodonides i una tipografia més moderna. D'ara en endavant, el color corporatiu oficial de l'Arquebisbat passarà a ser el blau, que ens identifica com a Església Mariana i com a Mediterranis, però també tindran un protagonisme especial el daurat, que ens vincula amb la Santa Seu, i el color vi, que ens vincula amb la terra, reservant el color grana pels assumptes episcopals. També es vol reforçar la marca Església de Tarragona per a l'ús pastoral de les delegacions, secretariats i parròquies, entre d'altres. En segon lloc, els informem de la reobertura de la llibreria diocesana després de més de 2 anys sense aquest servei pastoral a l'arxidiòcesi. La llibreria, que va reobrir les seves portes el passat 15 d'octubre, festivitat de Santa Teresa, es troba a la casa de l'arquebisbat i s'hi pot accedir directament des del carrer, entre el Pla de Palau i el carrer de Sant Pau. Aquest nou servei està obert de dilluns a dissabte i com a novetat també disposa d'una plataforma online on poder fer les comandes. En tercer lloc, pel que fa al clergat, els fem saber que l'arquebisbe Joan va signar el passat dia 20 d'octubre els nomenaments del nou Consell Presbiteral, que els poden trobar a la pàgina web de l'arquebisbat. Aquest Consell està format per 24 preveres representants del presbiteri diocesà, la funció dels quals és ajudar el bisbe en el govern de l'arxidiòcesi. També aquest dimarts, 27 d'octubre, l'arquebisbe ha convocat per primera vegada la trobada al Santuari de la Mare de Déu del Loreto, de Tarragona, dels 10 arxiprestos que hi ha a l'arxidiòcesi. Aquesta trobada ha servit per posar en comú la situació de cada arxiprestat, compartir la situació actual dels consells arxiprestals, així com també fer suggeriments per a una possible reorganització parroquial de l'arxidiòcesi. Com a novetat, a partir d'enguany, el Consell d'Arxiprestos es reunirà cada 2 mesos per la gestió dels temes territorials de l'arxidiòcesi. Finalment, els fem saber que el proper dia 4 de novembre, a les 7 de la tarda, si les circumstàncies ho permeten, tindrà lloc al Centre Tarraconense, al seminari, l'acte de presentació del document final elaborat per la Comissió Diocesana per fer front als efectes de la pandèmia de la Covid-19. Aquest document porta per títol Impuls eclesial, transformació social, des d'un temps d'incertesa, una mirada de confiança. Aquesta comissió, constituïda el passat mes de maig, ha preparat un document marc de propostes per a l'arxidiòcesi i per a altres instàncies extraeclesials que ho vulguin, amb l'objectiu de reduir l'impacte negatiu que la pandèmia causa sobre les persones i sobretot en els col·lectius més vulnerables. L'acte serà retransmès també en directe a través del lloc web de l'Arquebisbat. Fins aquí el comunicat d'avui. Gràcies per la seva atenció i fins aviat. Adéu-siau.